Doncs no sé si està la cosa per anar a Nova York. Quan va sortir la cançó estava la cosita mala, però ara està potser una mica pitjor. Als Estats Units saludem al Quique Guillén amb aquesta sintonia. Hola, Quique, bon dia. Molt bon dia. Que et dic que no està la cosa per anar als Estats Units i sobretot si ets com tu o com jo, que no som blancos. O sigui, millor no anar, per si et ve alguna d'aquelles patrulles. Avui dèiem que farem la secció de jerga jovenívola i parlarem de conceptes molt bàsics, home, no tan bàsics com el que ens plantejava la Patri Díaz d'informatius, que deia que ella es va quedar en el bro. I dic, si et vas quedar en el bro, vol dir que no entens. Els teus fills... Bàsicament, només entens quan diuen bro. Crec que els conceptes que farem servir avui, o que aclarirem avui, són una mica més... extensos. Més extensos, no? I difícils de comprendre, més que res. Difícils de comprendre. Vale, d'acord. Per quin comencem? Vinga, comencem pel 6-7. Aquesta era... Jo tenia aquesta petició perquè quan he demanat a algú que me l'expliqui, no me l'ha sabut tampoc aclarir molt. És a dir, que m'han dit, això és una cosa que té a veure amb un raper, i em sembla, o la percepció que jo tinc, és que és un concepte que fa servir la gent molt, molt jove. És a dir, de fet, sí. Pràcticament adolescents de 13 a 15 anys, I menys, no? I menys, sí, de 7, 8, 9, 10 anys, vull dir, gent molt, molt jove, que utilitza el 6-7 com a paraula recurrent, doncs, com si diguéssim bro, i que pues, no significa res. És la realitat, no significa res. Bueno, però la idea és que es fa servir com a sinònim, per dir-ho d'alguna manera, de no me ratlles, no? O per passar el palabra, no? És això mateix, sí, té moltes utilitats i sí, és tal qual així, pues, no me ratlles, passo... És com una paraula de transició, diguem. Tu dius 6-7 i ja està. O sigui, passa jo què sé, pues un xoc de cotxes, pues 6-7, jo què sé. Me caigo con la vereda, 6-7. 6-7. O sigui, no té una traducció ni un significat literal, realment. Vale, jo pensava que era més una cosa que se li diu al teu pare o a la teva mare quan vols canviar de tema, és a dir, quan t'està parlant d'un tema que no t'interessa, no? També, vull dir, és això, no té significat i pot ser qualsevol cosa. O sigui, si tu fiques 6-7 en qualsevol context del que sigui, doncs funciona. Funciona. D'acord. Em sembla que estem escoltant de fons el raper que va dir per primera vegada això de 6-7 en un tema musical. Em sembla que tampoc és un tema massa actual. No sé si tu el coneixies. A mi és que m'havien explicat lo del raper. És una expressió juvenil que prové... És que estic buscant com es diu el raper en qüestió. Skrilla, diu el José, el nostre tècnic. Però, a més, es veu que està popularitzat per un jugador de bàsquet. També, sense definició concreta. El que passa realment és que algú diu 6-7 a TikTok, es fan virals els vídeos i a tothom, sobretot als Estats Units, que són més a pagar aquesta paraula, diguem. Estava buscant la cançó, perquè m'han dit que la cançó tampoc és que sigui molt nova. Aquesta cançó de Skrilla, que es diu Dot, 6-7, per tant, una cosa recuperada, diguéssim, o captada de la música, en aquest cas. Això mateix, d'un meme de ja fa temps, també, vull dir... Molt bé, ja sabem què vol dir 6-7. Eso és. A mi, sobretot, qui m'ho ha comentat és gent que té fills molt, molt joves, o gent jove que m'ha dit això és una cosa gairebé de nens. Sí, tal qual. És com el brain rot italiano, que... Bueno, què? Brain rot italiano. Brain rot. No has vist això, el tung-tung sahur i aquestes coses? Pues això és... Afortunadamente ya he pasado esa época. Mucho mejor. No, això és un meme de TikTok de fa 4, 5, 6 mesos, que ara avui en dia els nens estan bojos amb això. Clar. Si es que els nens igual no tienen que mirar tanto los móviles, Fiestas de cumpleaños con tung tung sahur y bombardiro cocodrilo y estas cosas. Buah. Perfecte. Es lo que se lleva. Es lo que se lleva. Bueno, lo que se lleva en la edad primerenca, Eso és. Perfecte, vale. 6-7, quin altre concepte hem de Què més? prendre? Tenim el trend de TikTok, o bueno, Instagram i xarxes, del 2016. ¿Qué daño está haciendo eso? Oh, que locura, Que per qui no ho sàpiga, pues ara pues, la gent, com hem entrat al 2026, i fa 10 anys del 2016,
aquesta aura de nostàlgia i etcètera, pues la gent està publicant fotos de fa 10 anys i pues això és un tren més que fa la gent pues, recordant aquells temps de fa 10 anys en què érem més felices. O no? O no. Tu has publicat el teu? Jo no he publicat el meu. Vale. I has vist algun que diguis aquest m'ha agradat molt o m'ha sorprès? Doncs mira, vaig veure tot just ahir a la Eva Soriano, companya no l'he vista. de la ràdio, que va agafar paperes i va pujar fotos allà amb els mofletes ahí superhinchados. Doncs mira, el de la Eva Soriano no l'he vist i m'agradaria perquè la Eva Soriano és una molt bona professional i a més una tia que té molt humor. Segur que és molt divertit. Jo he vist més els de famosos i famoses, actrius, actors, cantants, que, bueno, doncs pràcticament estan igual. Porque algunos ya han pasado por el quirófano para decirle ponme como en 2016. Que si el Botox, que si tal... I no dius, ui, no se nota la diferència. Bé. Potser s'hauria de fer algun de la ràdio, no? Algun tren. Algun tren del 2016 de la ràdio. Alguna foto hay por ahí, seguro. Segur, seguríssim, seguríssim. No sé yo, Porque eso de que cualquier tiempo pasado fue mejor, no siempre. 2016, bien, 2016 Però encara... realment no queda lluny. No, són 10 anys. No, jo estava pensant en que de vegades quan fas comparatives de 10 anys, depèn de quines dècades, pot ser brutal. O sigui, tu veus ara una imatge, al 2000 miraves una imatge del 90 i semblava que havien passat mig segle. Perquè fins i tot les indumentàries, tal... Però ara jo crec que en 10 anys... Bueno, amb el 2016 encara indumentàries i de més, així, rotllo més skinny, gorres planes... Però encara es porten, o sigui, encara es porta una mica l'esquini, vull dir que no haria tanto daño, ¿no? Bueno, no sé. Ai, yo creo. Bueno, yo fa 10 anys estaba en otra década incluso, o sea que imagínate. Bueno, si algú s'atreveix que publiqui el seu tren. Eso es. Què més coses són tendència? Pues mira, un meme, ¿vale? Que és de fa ben poquet, de fa una setmana, tot i que és reciclat. O sigui, és meme reciclado, estos que pasa el tiempo y otra vez se vuelve tendencia, ¿vale? Que és el meme de City Boy, ¿vale? Que realment és un meme que el que busca és mofarse, diguem, del típico... Sigma Boy, que también es otro meme, ¿vale? Para quien no lo entengui, que es rollo, pues, un chaval, pues, que va a lo suyo. O sea, que yo voy a lo mío, no quiero saber nada de nadie, y pues la gent li diu, pues, eres un city boy. O sea, un chaval como alejado de todo, pero que se concentra en lo suyo. ¿Vale? Que també, pues, és el mateix en City Girl, ¿vale? Estic buscant imatges i... Eso es. Bueno, es el típico chaval, pues que, por ejemplo, siguen todo eso en tono de broma, O sea, rollo así, más broma. Espero. De mejor solo que mal acompañado, de main pues character, de pues main character, ¿sabes? Típicas fotos de un chaval en medio de la ciudad cuando llueve, con luces de neón, así. Eso es... Un poco de postureo, ¿no? También. Eso es. Vale, es más... Sí, estic mirant, hay de todo, Hay quien dices, pa esto no te pongas, y alguns que, bien. Eso es. Què més? Mira, TikTok, ¿vale? A TikTok podem trobar el que és el For You page, o FIP, ¿vale? Que se li diu, que és bàsicament, tu quan entres a TikTok, et surt el símbol a baix a l'esquerra de la caseta, pues eso es tu sección de para ti, és els vídeos que et surten a tu, que l'algoritme pues, diu, oye, esto le va a gustar o no le va a gustar. Digue-li així o digue-li allò que et mantindrà durant hores enganxat. També. I d'aquesta manera ja podran colar-te la seva publicitat. Eso es, que hauríem de mirar quant temps passem a la pantalla, en cada aplicació. Eso... I a més, sobretot, jungla. La part, no sé si dir màgica, però que fa mal rotllo, és moltes vegades quan l'algoritme et suggereix, et fa un suggeriment, penses, hòstia, però si és que no he interactuat amb aquesta imatge. En realitat és l'estona que he estat mirant. I això fa una mica de por, A mi el que em fa més por és que tu busques... Mira, jo, per exemple, l'altre dia estava buscant per comprar una tele i vaig buscar una vegada, una única vegada. I ara tots els anuncis, pimba.
Teles, tele. teles. Clar, però això a mi em resulta més fàcil d'entendre. O sigui, dic, vale, sí, d'acord, he fet una... O sigui, jo he interactuat i, per tant, li he donat dades Exacte. perquè em torni una imatge. A mi em flipa molt més que perquè tu et quedis 10 segons mirant una cosa que igual no l'estàs mirant, igual és, imagina't, estàs fent scroll i se't queda una imatge però tu estàs en una altra cosa. Ningú garanteix que estàs mirant. Exacte. A partir d'allà, tot el que et servirà a l'algoritme serà això. I a mi això sí que em fa por, perquè és com, ostres, no és que te oigan, no és que vean lo que escribes, és que te miran, saps? Sí, És com que tal qual. a l'altra banda hi ha un senyor, ja sé que està, que és molt exagerat, però hi ha algú que està dient 18 segundos mirando esto, Tal qual, envíale tal qual. aquello. Ja sabem, per sort no és un senyor, és una màquina, no? Bueno. Per sort. Bueno, eso dicen. Eso dicen. Hombre, no me veo yo ahí alguien mirando. Multipantallas. El Quique así, Guillén mirando, de mirando. Tarrasa lleva 20 segundos mirando esto, mándale aquello. Bueno, no sé. Curiós. Va, Pues més sí. coses. Ens Vinga, queden 3 minuts. No sé si... Vinga, doncs pràcticament últim terme, vale, que és una miqueta més vell, però que encara segueix utilitzant, que és la paraula delulu. De Lulu? Això sí que no ho havia escoltat en la Delulu, vida. que és estar de Lulu. Estar de Lulu. Què és estar de Lulu? Eso es. Pues delulu prové de la paraula en anglès desillusional, Ah, vale? Que és rotllo... Sobretot es va començar a utilitzar pues, amb noies, amb nenes més aviat, sí. que tenien un crush així rotllo... Cuando el de... Com es diu aquest? El de... Ara no recordo. De cròniques vampíricas, no sé com es deia aquesta... Sí. No me'n recordo jo tampoc del nom, però lo visualizo. Pues ese. Si la gente lo visualiza, que lo visualice. Vale. Vale, pues és el teu crush i no pots estar amb ell, evidentment. Sí. Perquè tens 13 anys, també, vull dir. Bueno, Pues, perquè viu a milers de I quilòmetres. també. Pues estàs... Perquè seria il·legal, Això també. mateix. Vale. Estàs desillusional, pues Vale. va transicionar a delulu Vale. y hoy en día pues se utiliza estar delulu como estar un poquito pues loquillo, chiflado, así un poco... Ah, joder, quin canvi, no? O sigui, Bueno. quina evolució, no? D'estar desil·lusionat a estar... Bueno, porque al final es una palabra, yo le diría una miqueta divertida, o sea, Ja. estás delulu, ¿sabes? Con un Ah, poquito vale, de- sí. Veig aquí Saps? que és com una mena de mantra optimista. Claro, has de ser molt optimista per creure que Eso es. podràs tenir alguna cosa amb un senyor que et dobla l'edat i que viu a l'altra banda de l'oceà i que està podrit de diners. Claro. Això mateix. Perfecte, molt bé, està de Lulu, Eso Està de es. Lulu que combinaria amb altres expressions similars, tipus estar de chill, o no? ¿Se puede estar de chill y de Lulu? Sí. Sí? Porque estar de Lulu es más rollo ser. O sea, ser de Lulu. Ah, ¿sabes? vale, claro. Si eres ser de Lulu, pues estás muchas veces chill. Claro. Claro, clarísimamente. Puedes estar loquillo, pero también tranquilo. Muy bien, muy bien. Bé, doncs ja tenim unes quantes paraules més per entendre la gent jove. Quique, moltíssimes gràcies. Fins la setmana... No, fins d'aquí 2 setmanes. Ja, això mateix. ¿Algún comiat així que sea también tendencia? Que no sea el típico adiós, que es que lo veo soso. Adiós. Chao, como Maldini. No he visto eso. Hombre, pero Maldini tiene 350 sí, años, pero no es sería youtuber. un nombre actual. Pero es youtuber. Ah, és youtuber. Entonces, claro. Claro. El que sí que vull fer és una salutació a la Sandra, que Sí. no ha pogut venir, que està lesionada, convaleciente. Doncs des d'aquí li enviem un petó. Besitos para la Sandra. Gràcies, Quique.